Medea neix d'un encàrrec polític. Corint, evidentment Medea és una obra anterior a Eurípides, és un mite anterior a Eurípides. Corint ja n'estava tip, els ciutadans de Corint, que els hi atribuïssin la maldat i on havia estat visquent la maldat i on havia pogut practicar aquesta maldat gràcies a que el govern de Corint ho havia permès. I llavors li van encarregar a l'Eurípides una obra de propaganda. Una obra de propaganda directament mostra la maldat, evidentment hi és, el mite no es pot canviar, però salva-la. Què vol dir Medea per nosaltres? Depèn del que vulgui dir. Depèn del que vulgui dir pel públic. En primer lloc, un fa Medea quan té l'actriu per fer Medea. Si no, no la fas. És a dir, no. Amb l'Emma volíem fer una cosa, parlàvem d'un títol, parlàvem d'un altre, i l'Emma em va dir, jo havia fet la Medea, ja l'havia fet fa molts anys, l'havia fet en una edició al grec amb l'Espert, i va sortir Medea, naturalment, com no. I la Emma em va dir, no l'he volgut fer mai, no l'he volgut fer mai perquè és massa bèstia. Però amb tu, i jo vaig dir, no l'he repetit mai, vaig pensar, no l'he repetit mai, però amb tu, i a partir d'aquí va començar aquesta història. Hem intentat fer una síntesi a partir de l'Eurípides, a partir del Sèneca, i dura una hora. Els concrets que tenim al món en aquest moment que ens serveixen de referència per la Medea són infinits. És a dir, el món ha explotat, probablement perquè no podia ser d'altra manera, una irracionalitat. És a dir, si un pensa, no me'n recordo mai del nom del xino, però si un pensa que estem governats pel xino, pel Trump i pel Putin, no t'aixeques del llit, se't glaça la sang, perquè és la pura irracionalitat. L'ISIS, el Daesh, és la pura irracionalitat. Jo no dic que algú d'ells no tingui raó, jo no ho he dit, igual que no podem dir que la Medea té raó o no té raó, qui som nosaltres per dir-ho, però referències de com la irracionalitat ens pot arribar a dominar, no per damunt de les lleis, que això és una altra cosa, per damunt del comportament racional, és una cosa que n'estem absolutament voltats. Medea és l'altra, Medea és l'estrangera, Medea és la diferent, Medea és la que la gent tem, allò que desconeixem i per desconegut, només per desconegut ja ens fa por. Medea té una part de monstre, un monstre que tots podem portar dins d'alguna manera. Medea és la víctima d'una situació molt injusta que acaba sent el botxí d'aquesta situació. Medea entra en un estat de desequilibri i segueix en desequilibri tota l'obra i no saps quines decisions, ho saps perquè t'has llegit l'obra i tothom la coneix, però si no, no saps com d'una cosa passa a l'altra i en qüestió de minuts pren decisions molt bèsties per ella mateixa. És una dona que ho ha donat tot, que ha donat la seva vida per ell i que ell la traeix i són traïcions a vegades inassumibles. Jo crec que hi ha un moment en què el dolor de Medea aparta en bloc tots els altres sentiments que té i s'apodera d'ella la ira, la ràbia, la culpa, massa sentiments que tampoc pot pair. Un dels elements que tenen més valor argumental dins de la peça és el tema dels juraments. Trair i faltar als juraments, respectar-los, i sempre es conjumina amb la còlquida, que és la zona bàrbara, i la zona hel·lènica, la raó o el jurament. O sigui, hi ha un sentit de pugna entre la cosa més tribal o més primària i la cosa més evolucionada, i que els juraments són alguna cosa amb la que negociar com una moneda de canvi. I aleshores aquí, per justificar una mica tot
tota l'explosió d'ira, no? Es va donant moltes voltes aquest concepte.